l'ESO la vaig fer a l'Institut d'Escola Les Vinyes, com acaben de dir, on vaig treballar per projectes, en grup, adquirint aprenentatges diferents d'allò més tradicional, aprenent fent pel·lícules, programant robots, construint maquetes, entre moltes altres coses. Vaig descobrir el cinema i vaig adonar-me'n que era el que realment em volia dedicar. El cas és que he entrat a la universitat, a l'ESCAC. He entrat a la universitat per les proves d'accés, un portfolio online amb tots els projectes realitzats personals, la majoria realitzats durant l'ESO, a Les Vinyes, una entrevista personal i un curtmetratge express en 24 hores. Paro a pensar i realment he entrat a la universitat pel coneixement adquirit durant l'ESO. I crec que té sentit el fet que hagi entrat a la carrera per la qualitat d'un curtmetratge express i no per si sé convertir el nom Cabòries a Verb, pregunta textual de la selectivitat. I aquest nou model de proves crec que és el futur. Aquesta setmana estem tots junts en aquesta escola fent una formació intensiva pels equips directius i els equips impulsors dels 30 centres que formen la mostra representativa del programa Escola Nova. I llavors hi ha una primera part d'intercanvi d'experiències i de bones pràctiques entre els centres impulsors del programa i els centres de la mostra. Aquesta és la franja dels matins. I després, a la franja de les tardes, els participants en aquesta formació viuen una experiència d'aprenentatge basat en projectes en primera persona. La idea és que aprenguin aquestes noves metodologies, reflexionin sobre el propòsit, no només en quant als continguts de la formació, sinó també que visquin una formació enfocada des d'aquesta manera de fer les classes i les formacions. Amb aquestes escoles el que volem fer és un procés més intens i més accelerat de transformació. És com el petit laboratori de Catalunya que després ens agradaria que es pogués estendre a la resta de les 480 escoles del programa i, per què no, a tot Catalunya, no? Per tant, aquestes escoles faran processos el curs que ve de prototipatge, d'aprenentatge, d'eliminar barreres, de fer intercanvi amb les escoles impulsores, faran part de residències i tot de processos que, a mica, puguin produir aquest canvi, que sigui sustentat, que sigui substantiu, que sigui durador. El que hem fet és una aplicació de la metodologia d'aprenentatge basat en projectes de cara a que ells rebin aquesta experiència de ser alumnes d'un aprenentatge basat en projectes per després dur-lo a terme a la seva escola, que òbviament han tractat diferents temàtiques de globalització, personalització, avaluació, etc. Però volíem que sentissin aquesta experiència de treballar per projectes, ja que nosaltres, com a docents que estem aplicant aquestes metodologies, de vegades no les hem viscut i ens fa trontollar una mica al terra a l'hora d'aplicar tot això. Aquests dies el que estem fent és participar en diferents tallers temàtics sobre coses que ens poden ajudar a provocar aquest canvi de model educatiu a la nostra escola. Per exemple, hi ha tallers de lideratge, tallers que ens poden ajudar a canviar la metodologia a les aules, com treballar més per projectes, hi ha altres tallers que estan més enfocats a l'avaluació. El que n'esperem més és compartir amb altres centres totes aquestes experiències que ja estan funcionant a altres llocs, veure experiències d'èxit i aplicar-les en el nostre model i a la nostra realitat d'escola.